És l'avió més gran del món, l'Airbus 380, que ens va dur de Frankfurt a Singapur. Una mena de poble flotant que transporta 525 passatgers i 25 tripulants. La República d'Indonèsia és l'arxipèlag més gran del món, doncs està integrada per 17.508 illes. La població estimada és de 237 milions d'habitants i és el quart país més poblat del món. Constitueix la comunitat musulmana més nombrosa del planeta. L'illa de Bali fa 153 quilòmetres de llarg per 112 d'ample i, en contrast amb la resta d'Indonèsia, la majoria de la població, un 90%, professa la religió hinduista, amb una petita minoria musulmana que s'estima amb un 5%. La nostra primera escala és un hotel situat al sud-est de Bali. El paisatge és preciós i està molt a prop d'una reserva natural. Però té el greu inconvenient d'estar situat davant mateix d'uns grans dipòsits de gas que abasteixen l'illa. La vista dels grans vaixells i la pudor de gas desmereixen l'encant del lloc. Nobody leave, but some people going up. There's snorkeling areas. Sopar d'aniversari de l'Anne. Ens han muntat una taula en plena selva i amb una vista esplèndida. Li fem els honors a un satai, el plat típic balinès. És una mena de barbacoa composta per gran quantitat de pinxos, marinats amb salses, entre les que destaca la mítica de cacauet. L'endemà dia complet. Per començar, toca fer el guiri, així que ens porten a veure monos. L'entorn és força patètic, a peu de carretera i amb escombraries a doixo. La primera visita amb cara i ulls, però, ens retorna al bon humor. Visitem un dels famosos palaus d'aigua, així anomenats perquè es bastien prop de la mar i sempre estaven farcits d'estancs i fonts. En aquests s'han restaurat les antigues estances reials de la darrera dinastia balinesa. So the ash they put in food way. Yeah. So because the meaning of Ensopeguem amb un seguici funerari. Aquesta gentada són els veïns d'un poble sencer que porten a incinerar els seus morts. La tradició mana que només es poden incinerar els difunts cada 5 anys. Han estat colgats, doncs, primer sota terra i quan arriba el moment es desenterra el que queda de tots els cossos. Llavors, tot el poble es posa en marxa cap al lloc de la incineració. Tota la parafernàlia decorativa es cremarà conjuntament amb els cossos. S'ha preparat la darrera nit i la gent està esgotada. Des de finals del segle XIX fins a mitjans de 1940 va ser la seu per al govern local
I encara hi ha membres de l'antiga família reial que hi viuen. Un altre palau d'aigua, un laberint de piscines i fonts envoltades per un exuberant jardí i escultures de pedra i estàtues. Va resultar destruït gairebé en la seva totalitat per l'erupció del proper muntanya Agung, el 1963. Al llarg d'una hora i mitja fem una mica de senderisme a través de les clàssiques terrasses pel cultiu de l'arròs, que són tot un espectacle visual per elles mateixes. L'arròs és la principal font de riquesa de Bali després del turisme i la seva varietat, anomenada batik, és coneguda i apreciada mundialment. El último. Després, una mica de selva, i un poble mig perdut en ella. Kami yang ada mobil. Batu baga? Hindi sana pangmantaga yun. Wag po kanibot eh, man. Big one. White color. Les danses acostumen a representar drames de la mitologia hindú. A través de l'expressió dels cossos, rostre i màscares dels actors, els ballarins manifesten els sentiments més profuns de la fe. Els espectacles es consideren una ofrena als déus i els gestos rituals de les mans representen flors que s'obren i tanquen. Al llarg dels segles, la tradició d'aquest poble ha perviscut sobretot gràcies al ritual de la dansa. Som prop d'Ubud, la segona ciutat del país i una antiga estació hippie molt famosa, però que s'ha acabat convertint en destinació del turisme de masses, una mena de plaga de llagosta que allà per on passa ho arrasa tot. I Ubud no és una excepció. Però recorrent pels quilòmetres encara és possible trobar indrets amb força encant. Nominada per la seva designació com a Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO, ofereix una bella vista de terrasses d'arròs de regadiu
contornejades amb un impressionant sistema d'aigua comunitari, desenvolupat pels agricultors de Bali. Sota la mirada atenta del mont Batu Karu, de 2.276 metres d'alçada, s'estén aquesta preciosa zona de terrasses d'arròs amb una geometria rural absolutament perfecta. És una plantació de cafè d'una varietat exquisida, el de la civeta. Animals com aquests surten de nit i mengen els grans de cafè que hi ha als arbustos. Passant a través dels seus intestins, acaben sortint les llavors amb la defecació. Llavors es recullen, es renten, s'assequen al sol, es torren lleugerament i s'elaboren. Aquestes llavors proporcionen un cafè aromàtic amb menys amargor, un dels més cars del món. És el segon temple més important de Bali. Bastit l'any 1926, està dedicat a Dewi Danu, la deessa dels llacs i rius. Comprèn 9 temples diferents, dedicats als déus i deesses de l'aigua, l'agricultura, l'art, l'artesania i molts més. Aquest havia estat el centre de la cultura balinesa a partir del segle XV. Quan l'islam es va estendre per Indonèsia, els sacerdots, aristòcrates, intel·lectuals i artesans, fidels a la cultura preexistent, es van refugiar a Bali. Aquesta civilització, d'orígens hinduista i budista, es va preservar i li va donar a l'illa aquest caràcter pacífic i obert que encara es conserva. Esplèndida vista del Mont Batur, de 1.730 metres d'alçada, un volcà actiu que té una caldera de 7,5 quilòmetres. Al fons, una mica tapat per la boira, el seu cràter i el llac del mateix nom. Gunung Kawi és un complex de temples del segle XI. S'utilitza com a lloc per a la purificació. A les rodalies del temple hi trobem unes altres precioses terrasses d'arròs. Totes aquestes dones estan enfeinades amb els guarniments d'una cremació. Després de l'Airbus 380, una altra experiència aeronàutica, volar en una hidroavioneta. Ens dirigim cap a la minúscula illa de Moyo, que té 40 per 10 quilòmetres quadrats. Està situada entre les més grans illes de Flores i Sumbawa i és reserva marina i parc natural des del 1976.
Després de deixar-nos a nosaltres, l'avioneta s'enlairarà amb els hostes que ja han acabat el seu estat. La sensació en mirar al nostre voltant és la de tenir una illa gairebé per nosaltres. Fem una excursió fins la roca coneguda com Crocodile Head i gaudim d'una esplèndida posta de sol. Els cérvols s'acosten cada nit al complex a veure què els hi cal. Oh, he's careful, eh? This is for the shade for the fish. És l'únic nucli habitat de l'illa. Aquí, a diferència de Bali, la majoria són musulmans. How many? 2.5. Okay. Yeah, but we cannot take it and eat the nut, but the fruit is okay Yes. because they around the shell something like oil. Yes. The risk can if the oil get your lip, it scratch and then become bad. Yes. Yeah. This fruit, one nut. Okay. Thank you. Visitem un dels pocs parcs nacionals d'Indonèsia, amb boniques cascades i la vegetació tropical pròpia de la zona.
Aquests dies a Moyo ens els hem plantejat com de relax absolut, així que ens ho prenem amb molta calma, gaudint tant com podem de la pau que s'hi respira. Comencem el llarg retorn. Des de Moyo ens embarquem cap a l'illa de Sumbawa. Agafarem una avioneta fins Denpasar, la capital de Bali. Següent escala, Singapur, després Frankfurt, Barcelona i finalment la Bisbal i Sant Pol, tot plegat unes 36 hores.